ben encapçalada, perquè ja veuen que som a la taula on els nostres dos experts en economia i en sociologia, Roger Medina i Iolanda Fresnillo, ens ajudaran a escatir, a treure alguns d'aquests aspectes que nosaltres vinculem a la Covid i el seu impacte econòmic. El nostre company Àlex Oliva ens recorda com ha anat aquesta presentació amb introducció musical de James Roth. Para lograr los objetivos colectivos que nos proponemos, contamos también con el instrumento que ya ustedes conocen, que es el instrumento europeo Next Generation Unión Europea. Una movilización sin precedentes de recursos económicos en nuestro país, 140.000 millones de euros, pero el Ejecutivo concentrará el esfuerzo de movilización de recursos, sobre todo y ante todo en los 3 primeros años, para acelerar la reactivación de la economía. Serán 72.000 millones de euros para el periodo 2021-2023. Queremos que genere un impacto adicional en nuestro Producto Interior Bruto de más de 2,5 puntos anuales en los próximos 3 años y queremos crear más de 800.000 nuevos puestos de trabajo en los próximos 3 años. Tenemos que ponerlo en marcha cuanto antes, acelerar en consecuencia el calendario, y eso solamente es posible inyectando estos recursos a través de unos nuevos presupuestos generales del Estado. Serán unos presupuestos progresistas y serán unos presupuestos de país, porque su urgencia, derivada de la emergencia sanitaria, económica y social que estamos viviendo, trasciende las lindes de los partidos políticos. Reclama la unión en el esfuerzo de la recuperación y la transformación de nuestro país. Doncs l'himne de l'alegria, interpretat per James Roth. Iolanda Fresnillo, bona nit. Bona nit. Roger Medina, bona nit. Bona nit. 72.000 milions d'ajudes pel pròxim trienni, 27.000 milions dels quals ja l'any que ve. Creieu que això arribarà com aigua del cel en temps de sequera? Sí, bé, primer hem vist que s'ha anunciat també l'increment de la despesa no financera, que arriba a ser de 196.000 milions, i aquí s'inclouen tot el que fa referència als fons europeus, etc., i també el que l'Estat assumeix del deute derivat i del dèficit que farà la Seguretat Social i les comunitats autònomes. Jo crec que, més enllà dels recursos, també s'ha de ser realista amb si els projectes que es proposaran es podran arribar a executar, i en aquest sentit està molt bé... Tu creus que no? No, el que jo vull dir és que està molt bé que arribin els recursos, però que també els projectes caldrà avaluar-los, caldrà fiscalitzar-los, i crec que caldrà seleccionar i perfilar molt bé on es destinen aquests recursos, perquè és una oportunitat que tenim, sobretot per les obligacions derivades de la digitalització i de la inversió en economia verda, però també crec que cal fiscalitzar la tasca que es dugui a terme amb aquests fons. Hi haurà capacitat per fer tots aquests projectes, Iolanda? Aquest és el principal dubte que estan posant diferents sectors a sobre de la taula. Hem de pensar que en el pressupost anterior hi ha hagut una subexecució de projectes a fons europeus, crec que està al voltant del 20% de l'execució, 20-25% de l'execució, i per tant s'ha de veure quina és aquesta capacitat, a quins projectes va. De moment, les prioritats que ha marcat a nivell de transició energètica i ecològica, de digitalització, sonen bé de cara a mirar cap endavant. També ha posat èmfasi, per exemple, amb el tema de la bretxa de gènere. Hi ha una sèrie de coses que, si les llegeixo, dic per mi van en una bona direcció, però s'ha de veure la lletra petita, s'ha de veure com s'implementa tot això. M'agrada molt la cita de la Marta Orriols, en el terreny rugós no es pot anar de puntetes, s'ha d'anar a veure quins són aquestes rugositats i quins són els problemes que ens trobarem. I també hi ha hagut una presentació com una mica triomfal, i en realitat s'ha de veure que tindrem els homes de negre o de gris de la Unió Europea al darrere per veure com s'aplica tot això. No sé si en tot cas el missatge era de transmetre alegria, de transmetre confiança, no sé si... Sí, jo crec que ara... Això també l'economia fa.
amb la suspensió de les regles fiscals pel 2020 i 2021 i després, sobretot, pel fet que Pedro Sánchez ara per fi podrà tenir uns pressupostos perquè segueixen amb els pressupostos prorrogats del 2018, i les forces polítiques jo crec que faran un exercici de dir si aquests fons només es poden executar amb una aprovació del pressupost, doncs en aquest sentit jo crec que tindran certa visió. Però també no hem d'oblidar, que a mi m'agrada posar molt d'èmfasi, que segurament ara és l'exercici i el moment de gastar, i el 2021 probablement també, però no oblidem que la suspensió de les regles tributàries, de la suspensió de les regles fiscals, no vol dir, que l'objectiu de la consolidació fiscal a mig termini s'hagi d'oblidar. És a dir, que ara el 2020 i 2021 serà un moment de gastar recursos, però que les obligacions fiscals, més enllà del 2021, no les podrem oblidar, i sobretot quan la Unió Europea podrà condicionar, cada 6 mesos es anirà revisant l'execució de fons i després també de les polítiques relatives a certes reformes estructurals que pugui fer Espanya, que també, sens dubte, i ho miraran de prop. No sé si anaves a dir alguna cosa sobre això, però volia preguntar sobre els 800.000 llocs de treball en 36 mesos. Jo crec que aquest tipus de promeses les carrega el diable, i realment m'heu tret la cita perquè jo també havia pensat en el Felipe González prometent també 500.000 de llocs de treball. Jo crec que és... No, 800.000 també. 800.000 també. Jo crec que és important que es creïn llocs de treball, que aquests llocs de treball, és a dir, que aquesta recuperació estigui basada en la creació de llocs de treball de qualitat, que no siguin temporals, que estiguin lligats a aquests sectors de futur també. No és crear llocs de treball per crear llocs de treball, sinó que sigui de forma estratègica. Ara, el tema dels números és complicat. I l'altra cosa és com es gestionaran aquests diners, no només en quins projectes, sinó quina serà la gestió. I aquí també la pròpia administració ha admès que cal una modernització de l'administració pública, cal un canvi de fins i tot certes normes internes, com la llei d'administració pública, fins i tot han dit que igual canvien alguna cosa de la llei de contractació pública. Jo crec que aquí s'ha de trobar l'equilibri entre flexibilitzar perquè això sigui dinàmic i no hi hagi una excessiva càrrega de burocratització, però que sigui net, polit, transparent i sense trampes. L'última gran transfusió de recursos que va fer l'Estat en la crisi del 2010 amb el pla de pagament a proveïdors als ajuntaments i a les administracions públiques locals va ser un coladero de frau i de factures doblement pagades, etc. Per tant, que aquesta flexibilització no signifiqui que hi hagi trampes i que els diners no vagin on han de parar. Sí, jo estic completament d'acord. De fet, hi ha moltes persones expertes en l'àmbit de la contractació pública i relacionades amb l'administració que hi han posat molt èmfasi que la llei de contractes del sector públic que va entrar en vigor l'any 2017 per una obligació de la transposició de la normativa europea va suposar, es volia buscar una mica una problemàtica associada a lleis de contractació anteriors i en realitat el mecanisme burocràtic i tots els tràmits que s'han de dur a terme jo crec que fins a cert punt pot dificultar. De fet, Pedro Sánchez també ha anunciat una flexibilització, una reforma parcial de tot el que és els tràmits administratius i burocràtics, perquè si tens els recursos però la velocitat a la que els pots canalitzar és molt més lenta, això potser no t'acaba servint de gran cosa. Els 800.000 t'han agradat? 800.000 llocs de treball, bueno, clar, és una estimació que ara mateix els números de creixement del PIB intertrimestral ara mateix també sembla que seran uns i al cap d'uns mesos són uns altres. Llavors jo parlar de 800.000 llocs de treball en els propers 3 anys com una xifra segura, quan ara mateix també estem pendents de que surtin altres dades que no acabem de saber en quina direcció aniran, fins i tot hi ha un gran ventall d'estimacions del PIB anual, un 14, un 11, llavors aventurar això i ja pronosticar-ho pot ser una mica agosarat. No hem d'oblidar també que encara hi ha més de 700.000 persones en règim d'ERTOs i que les dades d'ocupació i de seguretat social del setembre són bones, però per què són bones? Perquè normalment al setembre es destrueixen llocs de treball derivats de la campanya d'estiu que s'acaba i també, com es reprèn el curs escolar, etc., es creen molts llocs de treball. La campanya turística se n'han destruït pocs perquè bàsicament n'hem tingut poca. Per tant, s'ha creat ocupació, però s'ha creat ocupació perquè el sector que normalment el destrueix no n'ha destruït, però perquè no en va crear. I com arribaran a Catalunya? Això va a través dels ministeris? Com es regula? Aquest també és el dubte de com fluiran aquests recursos. Aquesta pulsió centralitzadora que té l'Estat, també sota el govern de PSOE i Podemos, pot fer que no flueixin prou bé aquests recursos cap a les altres administracions públiques, no només cap a Catalunya i la Generalitat, sinó també cap a les administracions locals, que al final
són les que tenen també molta capacitat de transferir aquests recursos al teixit actiu, al teixit que està funcionant. Són les que tenen capacitat de veure què és el que està funcionant en cada lloc i en cada moment per poder donar aquests recursos. I aleshores aquí s'haurà de superar una mica aquesta pulsió centralitzadora de l'estat espanyol. Avui, però, també hem conegut l'informe de Càritas, de Creu Roja. Hi ha un informe de Càritas que diu que gairebé 8 milions d'espanyols estan vivint sota una inestabilitat laboral greu, cosa que fa que no puguin afrontar despeses imprevistes, que hagin de demanar diners a parents o amics, i Creu Roja ha informat que mig milió de catalans han hagut de demanar ajuts durant la pandèmia i d'aquests 4 de cada 10 han perdut la feina durant la crisi, és a dir que sí que realment necessiten aquests 800.000 llocs de treball i uns quants més. Creu Roja assegura que els propers mesos encara seran molt pitjors perquè aquest atur no retallarà. Sí, jo de fet crec que en general la pobresa és un factor que està molt associat a les taxes d'atur. Si mirem les dades de risc de pobresa per treballadors i per persones que estan aturades, el canvi és molt substancial. I també això crec que podria ser un indicador que hi ha certes polítiques de rendes, com per exemple l'ingrés mínim vital que es va poder posar en marxa, que el que s'ha vist de moment és que la taxa d'execució real per diversos factors doncs podria ser que una idea que podia estar concebuda de manera correcta, que per certs tràmits burocràtics o fins i tot perquè persones de perfil de renda molt baixa fins i tot no poden accedir a tràmits telemàtics i moltes vegades la tramitació es fa de manera telemàtica, doncs crec que pot ser un indicador que hi ha certes polítiques de rendes que no estan arribant on haurien d'arribar. El que passa que aquestes dades, que a més són dades que ja venien d'abans, el confinament i el postconfinament, ja veiem que les entitats socials ens estaven dient ull amb el que està passant i amb l'augment que estem tenint de gent que hem d'atendre. Però són dades que demostren una mica el que deia jo abans, que no és només crear llocs de treball, és quina qualitat li dones a aquests llocs de treball. Sí que és veritat que l'atur genera pobresa, clarament, però també genera pobresa al nivell de treball informal i també al nivell de pobresa en el treball. L'estat espanyol i Catalunya amb l'estat espanyol és dels països d'Europa amb més treballadors pobres, és a dir, treballadors que tot i tenir feina tenen nivells per sota del llindar de la pobresa. Ja ho era abans de la Covid i això s'ha agreujat. Els 8 milions de persones que Càritas diu que tenen aquesta relació insegura amb el treball no és que no tinguin treball, és que són treballs temporals, són treballs a temps parcial, són treballs no suficients, amb sous no suficients. És a dir, que aquests llocs de treball que s'han de crear de qualitat, com deia abans, però també pensant en aquests sectors i ajudar aquests sectors a nivell de formació de segona oportunitat, de generar llocs de treball que ajudin a aquests sectors més desafavorits de la població. Això hem sabut també, però, que totes aquestes xifres, el mateix dia que el ministre Escrivà ha explicat que la Seguretat Social hi ha destinat gairebé 13.000 milions d'euros per frenar l'impacte de la Covid. Sí, la Seguretat Social porta molt temps tenint un dèficit públic substancial i, de fet, amb el dèficit públic de l'any passat ja va ser la principal institució de l'Estat que va contribuir al dèficit públic de les administracions. Jo crec que, de fet, en el programa que s'ha presentat avui, el govern espanyol assumeix gran part del deute de la Seguretat Social que seguirà creixent a taxes sostingudes. I des d'aquest punt de vista crec que cal fer alguna reforma, perquè hem comentat alguna vegada incrementar l'edat de jubilació, etc. Però crec que faran falta altres reformes perquè de debò jo crec que hi ha un problema estructural i ara mateix, els últims mesos, la Seguretat Social ha pogut anar fent els seus pagaments bàsicament a través de transferències que li anava fent el govern central. Però vull dir, les transferències no haurien de ser la tònica habitual. La tònica habitual hauria de ser que hi hagués una reforma que permetés que la Seguretat Social gestionés els pagaments que ha de fer amb els ingressos que aconsegueix. Clar, que aquí està una de les claus, és a dir, que no estaven en cap dels anuncis que s'han fet avui, és quins ingressos. Més enllà dels fons que transferirà la Unió Europea, quins ingressos generarem des de l'Estat o des de les diferents administracions públiques a nivell de fiscalitat. Quines reformes fiscals, perquè dins d'aquestes reformes també hi ha d'haver reformes fiscals per poder augmentar els ingressos. Això es vol reformar l'IVA, potser, no? Per això, aquesta és una de les raons. Aquesta idea de que, per exemple, les entitats d'educació privades i sanitat privada paguin el 21% d'IVA va en aquesta direcció d'augmentar els ingressos i d'eliminar
bonificacions que en el fons són regressives, que són bonificacions que van a parar a sectors fins i tot d'èlit, com és el cas de certes escoles privades o certs centres de sanitat privada. Hem sentit autònoms, sindicats i empresaris criticant aquesta mesura, afirmant que ara no és el moment de pujar impostos. Sí, l'IVA a Espanya és un impost molt particular perquè tenim un tipus general del 21 i després tenim els reduïts del 10 i del 4 i després tenim moltes coses que estan exemptes de l'IVA. I aleshores, al final, quan ens fixem en les xifres europees i comparem quan recapta Espanya a través del consum, a través de l'IVA, veiem que és una de les recaptacions més baixes. Justament per què? Perquè hi ha tot un seguit de sectors que aconsegueixen tenir unes rebaixes concretes. I, de fet, l'educació i la sanitat, que és una cosa que està exempta, si tu pagues una assegurança mèdica o educació privada estàs exempt, normalment el que es busca amb l'IVA és donar certa progressivitat. És a dir, hi ha certs béns, per exemple, el menjar, que li poses un IVA reduït perquè saps que gent de renda baixa els compra la mateixa fracció que gent de renda alta. El que passa és que una de les problemàtiques que ens podem trobar, que ho ha dit l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, és que si tu incrementes l'IVA, estàs incrementant el preu, i sabem que si incrementem el preu, la demanda pot caure. Aleshores, el que ha dit l'autoritat independent ha dit és que pot passar que si incrementem l'IVA, alguna gent de la sanitat pública i de l'educació, perdó, de la sanitat privada i de l'educació privada vagi al sistema públic i que la recaptació que tu aconsegueixis de pujar l'IVA pot veure's compensada amb un increment de la despesa pública en sanitat i educació. I per tant, no està clar, vull dir, hi ha certs supòsits darrere dels estudis que es fan, però sempre quan es fa una política fiscal i tributària crec que cal tenir en compte tots els factors associats. De seguida amb nosaltres Eduard Voltes, Montserrat Tura i Jordi Amat. Una referència breu, dues notícies més. Hi ha un efecte curiós de la pandèmia en els multimilionaris. Segons un informe elaborat per les consultores UBS i PricewaterhouseCoopers, la pandèmia ha estat favorable per a les grans fortunes. Sí, de fet, Oxfam ja ha anunciat unes xifres similars, el que passa que quan ho diu una ONG sembla que no és tan seriós com quan ho diu PricewaterhouseCoopers, no? Però sí, les grans fortunes han augmentat en part per la presència en aquestes grans fortunes de persones i famílies vinculades, inversors al sector tecnològic, però també altres sectors, com per exemple el de la indústria o la construcció. L'informe també ho vincula amb l'evolució de les borses, hi va haver una caiguda molt forta de les borses, però de seguida es van recuperar, a diferència de l'economia real, i com aquesta economia especulativa, diguem, dels mercats financers i dels mercats de valors genera riquesa que no se sap ben bé d'on surt, i aquesta riquesa s'acumula en aquests multimilionaris que són els que utilitzen la sanitat privada i l'educació privada. Els de l'IVA. Sí, jo crec que l'exemple paradigmàtic que sempre s'ha posat ha sigut Jeff Bezos, el propietari d'Amazon, que és la persona més rica del món i que durant la pandèmia va superar els 200.000 milions de la primera persona. Però clar, hem de tenir en compte, per exemple, que en el cas de Jeff Bezos, que és el propietari i màxim accionista d'Amazon, Amazon va seguir operant i, de fet, amb molta més intensitat perquè la demanda durant la pandèmia va créixer. Aleshores, si Amazon va seguir satisfent les necessitats dels consumidors i aleshores la facturació va incrementar, jo crec que, per exemple, en el cas de Jeff Bezos, no era una cosa, diguem, que ens vingués de nou que pogués passar. I, per exemple, Zoom, que és una cosa que ens hem habituat a fer tots, Zoom, des de la pandèmia, el creixement que ha experimentat Zoom a la borsa és 7 vegades la suma del valor de les aerolínies més grans. I aleshores, si tu tenies accions de Zoom, Zoom ha sigut una cosa que, diguem, que la demanda ha incrementat per Zoom. Aleshores, que ha costat ser milionari. Sí, clar, però vull dir que és veritat que hi ha certs factors que també hem de tenir en compte, que sí, la majoria de patrimoni està dipositat en actius financers. Acabem amb aquesta bona notícia. El sector de les tecnològiques de la informació i la comunicació, els TIC, han continuat creixent a Catalunya malgrat la pandèmia. Aquest 2020 la indústria tecnològica catalana ha assolit el seu màxim històric de treballadors amb més de 124.000 i ha superat així el sostre de 115.000. Clar, és a dir, aquest sector tecnològic del que igual es beneficien aquestes grans multinacionals o aquests multimilionaris com Bezos, també és favorable a aquestes potser petites i mitjanes empreses, aquestes cooperatives de TIC que també es generen a Catalunya. I és important que, lligant-ho amb la primera conversa, que aquest impuls de la digitalització no només beneficia a les grans empreses, aquestes grans multinacionals estrangeres i atraure inversió d'aquestes, sinó que sobretot recaigui en aquestes petites i mitjanes empreses de TIC que són les que generen llocs de treball, les que generen riquesa en el país. Doncs moltes gràcies a tots dos. Yolanda Fresnillo, Roger Medina,